Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui venim a veure què ens espera a BookTube i Bookstagram aquest 2022. Hola, hola! Benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui us porto un vídeo una mica diferent, no parlarem de llibres, però sí de reptes, lectors, propostes, iniciatives, i és que si esteu una mica pel món de BookTube o Bookstagram, segurament ja deveu saber que hi ha gent que al llarg de l'any organitza coses per llegir conjuntament, per proposar-nos això, reptes, iniciatives, temàtiques, lectores, i he pensat que estaria bé fer un vídeo recollint algunes d'aquestes propostes. No són ni de molt totes les que hi ha a la xarxa, evidentment, jo no les puc conèixer totes, tampoc participo a totes aquestes iniciatives jo personalment, però les trobo interessants, la gent que les crea m'agrada i les segueixo, i us vull animar doncs, a participar-hi o donar-vos idees, no? Perquè potser hi ha iniciatives que jo crec que tothom coneix i resulta que us en descobreixo alguna o que us fa gràcia doncs, mirar a veure què s'hi cou i participar-hi. I bé, dit des d'aquí que aquestes iniciatives jo crec que estan molt bé i a més fan que la lectura sigui doncs, una activitat més conjunta o que miris, mira, aquesta persona quins llibres ha triat per fer aquesta iniciativa? Ah, mira aquest, que interessant! Ostres, què creieu que podria llegir? Què em recomaneu? Però com sempre, que no ens posem pressió, que llegir al final és una afició, un hobby i que, bueno, jo personalment la faig, doncs, llegeixo per relaxar-me, no per estressar-me. Llavors, si hi ha alguna premissa que no trobem un llibre o un any hem participat en aquesta iniciativa i l'any següent no ens ve de gust, no passa res, aquí hem vingut a passar-nos-ho bé. I això, i que jo no vull fer aquest vídeo perquè ningú s'estressi, només això, per fer-vos conèixer diferents propostes que tenim i per si alguna doncs, us motiva i us ve de gust participar-hi, que us hi animeu. També des d'aquí doncs, us animo des d'ahir mateix a seguir els creadors de contingut booktubers, bookstagramers que han creat aquestes iniciatives. Són gent doncs, que a mi m'agraden molt. La primera iniciativa de la que m'agradaria parlar-vos és el Març Asiàtic, o com diu la seva creadora, Marzo Asiático, i és que està impulsada per la booktuber Magrata Hostiernos, i ella és asturiana, però també podeu trobar recomanacions i ressenyes amb l'etiqueta en català, Març Asiàtic, i bàsicament, com diu molt bé el seu nom i és molt transparent, consisteix en llegir literatura asiàtica durant el mes de març, llibres escrits per autors asiàtics, situats a l'Àsia, on que la cultura asiàtica hi sigui present i es noti l'ambient asiàtic, no? Que potser si llegim un autor asiàtic però que el seu llibre està situat a Nova York i en cap moment s'esmenta res de l'Àsia, doncs potser està una mica a la frontera, no? I és que ella va notar que potser llegia molts llibres d'autors japonesos, xinesos, i va dir, veure, l'Àsia és un continent enorme, hi ha molts països, molts autors, ampliem una mica els horitzons, no? Llavors, ella personalment sempre ho diu que intenta llegir autors de països més desconeguts o que no tenim tan presents, però vaja, això, bàsicament, autors asiàtics. Jo aquí sí que hi participo, m'agrada molt aquesta iniciativa i l'any passat ja us vaig fer un vídeo recomanant-vos alguns llibres, aquest any segurament el tornaré a fer, però això, us animo molt a participar-hi i a seguir la Magrat. I del mes de març passem al mes de juny, un mes ja que comença l'estiu i comença a fer calor, i per contrarrestar aquesta calor, els Bookhunters l'estiu passat van crear la iniciativa Juny Nòrdic, i em consta que aquest any intentaran doncs, tornar-la a impulsar, i això, com que fa calor, ells van decidir llegir llibres situats als països nòrdics, on hi fa fred i neva, ja, tenim temperatures molt baixes, doncs per contrarrestar una mica la calor, i que llegint potser ens baixi a la suor, que a veure si ho aconseguim. Però això, us deixaré per aquí, per cert, tots enllaçats a la descripció i per aquí dalt vídeos, els seus enllaços dels diferents reptes i tot plegat perquè hi pugueu donar una ullada i els pugueu anar a seguir. Però això, bàsicament, llegir durant el mes de juny, autors nòrdics, llibres ambientats als països nòrdics, el nom també és molt transparent. I després del mes de juny ve el mes de juliol i què hi trobem? Doncs el Black History July organitzat per Trotalibros. En Jan em va fer molta gràcia perquè hi ha un vídeo del primer any que el va organitzar el mes de març i què va passar? Que va coincidir amb la Magrat, per tant, amb el seu març asiàtic, per tant va decidir canviar-lo de mes per no solapar-se. Aquest any també serà el quart any del Black History July en cas que l'organitzi, que esperem que sí. I és que als Estats Units i al Regne Unit es veu que hi ha un mes de l'any, diria que és el febrer i l'octubre, que es dedica a rememorar la història de la comunitat negra, no? Fent tot tipus d'esdeveniments culturals, esportius, cinema, literatura, teatre, pel·lícules, no sé, tot tipus d'activitats per rememorar la història d'aquesta comunitat. Llavors en Jan va decidir portar el Black History Month a la literatura el mes de juliol i per això el va batejar com a Black History July, també per diferenciar l'etiqueta a les xarxes, i que bàsicament consisteix en llegir llibres escrits per autors negres durant el mes de juliol. Com sempre, aquestes iniciatives no es plantegen com
com durant tot aquest mes llegir llibres d'aquest tipus, però tu personalment pots dir, mira, em llegeixo un i la resta de llibres que llegeixi vull que siguin lliures, no? Però això, ells en principi proposen que tot el mes llegim allò, però a vegades pot passar, no que et saturis, però que si vols pots fer el que vulguis. Un llibre, 10, cap problema, cap pressió. Però això, llegir autors negres en el mes de juliol. I a mi d'una iniciativa aquesta que m'agrada molt, perquè el primer any que hi vaig participar, que va ser fa 2 estius, jo tenia 29 anys, 30, no ho sé, molts. I em vaig adonar que no havia llegit mai un llibre escrit per un autor negre. I em va fer una mica de vergonya, no? I a partir d'aquest moment intento durant l'any llegir-ne, no només el Black History July, sinó durant l'any també llegir un o dos llibres escrits per autors negres, doncs per ampliar horitzons, per obrir una mica la ment. I també està bé, doncs, que cada cop hi ha més editorials en català que s'animen a traduir autors de països, doncs, més llunyans, afroamericans, afrodescendents, i per aportar-nos, doncs, també una mica de varietat a les nostres lectures. I seguim amb reptes per l'estiu, i és que si al mes de juny els Bujantes volien llegir literatura nòrdica per superar una mica la calor de l'estiu, a l'agost, en canvi, la booktuber La Gata Lectora, us deixo el seu canal per aquí enllaçat, ens proposa l'Agosto Egipcio, és a dir, aprofitar que fa calor i que tenim aquí tot l'ambient càlid i calorós per llegir literatura ambientada a l'antic Egipte, i així quan llegim la calor i això dic, exacte, com la calor que estic sentint jo aquí ara mateix. I això, crec que només és el primer any que s'ha celebrat, ha sigut aquest agost passat, suposo que l'estiu que ve ho tornarà a organitzar, i ella va llegir llibres de ficció, de no ficció. Em va fer gràcia quan la vaig trobar, jo no hi vaig participar, però vaig pensar, ostres, mai he llegit cap llibre de ficció ambientat a l'antic Egipte, i a més una cultura i un període històric que d'adolescent m'agradava molt. En tinc llibres de no ficció, de fet, de si quadros i art egipci i tot el tema de jeroglífics, però això, mai he llegit un llibre de ficció ambientat a l'antic Egipte, i em va fer una iniciativa que trobo bastant interessant. I això, que si us interessa l'antic Egipte i us fa gràcia participar, doncs us recomano seguir-la a Instagram o a YouTube, i així quan l'any que ve es proposi, doncs, organitzar-la o digui, ei, recordeu que l'estiu tal, doncs ja estareu al cas. I després de l'Agosto Egipcio arribem ja al mes d'octubre, que segur que la majoria ja sabeu què hi passa, i és que l'octubre se celebra el Llegeixo Autores Octubre, o Leo Autores Oct, com es va crear originalment. Aquesta iniciativa va néixer l'any 2016 a Twitter. Un grup de tuitaires noies van crear un blog amb recomanacions, idees, llistes d'autores, perquè tothom s'animés al mes d'octubre a llegir autores, tant si sou persones que quan repasseu la vostra llista de llibres dieu, ostres, no llegeixo gaires autores, doncs aquesta iniciativa és per vosaltres, però també si de normal ja llegiu autores, doncs també participar-hi activament per dir, ei, us recomano aquestes autores, o mira, aquesta autora que tinc ganes de descobrir me la guardo per aquest mes, o ei, fem-nos recomanacions, donar visibilitat a les autores. I és una iniciativa molt bonica perquè això va néixer a Twitter i en forma de blog, però ha creuat fronteres. Ara ja també se celebra a totes les xarxes, diguéssim, a Instagram, a YouTube, segurament a Facebook, a grups de Telegram. També hi participen les llibreries i les biblioteques d'una manera molt activa, preparant, doncs, activitats, potser clubs de lectura, xerrades, presentacions. Està molt bé. Estaria bé que això passés tot l'any, no? Però, com sabem, els mesos temàtics, doncs, també van bé per tots de cop donar visibilitat a una causa concreta, en aquest cas la lectura d'autores. I això també es va decidir celebrar el mes d'octubre perquè és quan se celebra el Dia de les Escriptores, que no té un dia fixe, sinó que és el dilluns més proper al 15 d'octubre. Però que també està bé que sigui, doncs, aquest mes per commemorar també el Dia de les Escriptores. I això és una iniciativa que jo sí que hi participo. Jo llegeixo autores tot l'any, majoritàriament llegeixo autores, però com us deia, doncs també està bé dir activament, ei, aquestes són les autores que a mi m'agradaria recomanar-vos, o ei, aquestes són les autores que jo llegiré, o si de normal parlem més aviat dels llibres, doncs aquell mes dir, parlo del llibre, però també us parlaré de l'autora, coses de la seva vida, investigar una mica, llegir-ne coses, tot plegat, doncs, per conèixer una mica més les autores. I arribem ja a l'última iniciativa d'aquestes cosetes al principi que tenen data fixa, i és la Setmana de la Ciència al mes de novembre, que no té data fixa. O sigui, sí que és el novembre, però no té uns dies fixos, segons he vist dels últims anys. Però bé, els Bookhunters ja ens avisaran quan toqui el mes de novembre en quins dies cau el 2022.
Però això, ells dos són científics i van trobar interessant doncs, portar la ciència al món dels llibres, de la literatura, i ens proposen durant aquesta setmana del mes de novembre llegir llibres de ficció o de no ficció en què la ciència hi tingui un paper important, sigui protagonista, la trama giri entorn d'algun tema científic. I primer, quan ens ho van proposar, vaig pensar, ostres, què llegiré? Però ja es van preocupar ells de fer un vídeo amb recomanacions, molt interessant, us el deixaré per aquí enllaçat, per donar-nos idees i dir una mica, ei, no us espanteu que de llibres on la ciència i aparegui, n'hi ha molts, i això tant de ficció com de no ficció, si hi ha algun tema de la ciència, que al final la ciència és molt àmplia i molts temes són ciència, doncs si hi ha algun tema que us interessi també podeu llegir un llibre de no ficció, un bon moment, no? Doncs això, em va semblar una iniciativa molt interessant per portar la ciència també al món de la literatura i dels llibres. I arribem ja a la secció de reptes anuals o reptes, no sé, una mica més llargs o que podem anar desenvolupant al llarg de tot l'any amb diferents premisses, en forma de bingo, calendari... Bé, depèn de la proposta. I la primera de la que m'agradaria parlar-vos és el Reto Edwardian Spirit, creat pel canal Victorian Spirit. Jo no hi participaré perquè són llibres molt concrets, però per si a algú li interessa, ella aquest any va crear el Reto Victorian Spirit, de llibres victorians, i ara aquest any l'ha creat això, el Reto Edwardian Spirit, que consisteix en llegir llibres escrits entre l'any 1900 i l'any 1920. Ens proposa 12 premisses diferents i és com anar tatxant quan els anem llegint. I reptes tipus premisses, tipus llegir un llibre sobre el Titanic, o un llibre de famílies bien, un llibre de la Primera Guerra Mundial, bé, tot temes, un llibre adaptat al cinema, tot de temes diferents englobats en aquestes dues dècades. Després també m'agradaria parlar-vos del repte que hem organitzat des del Reducte Català, que per qui no ho sàpiga, el Reducte Català és tota la comunitat lectora, ressenyaire d'Instagram, YouTube, totes les persones que llegim llibres en català i en fem ressenyes a les xarxes, i podeu trobar totes aquestes ressenyes amb l'etiqueta El Reducte Català. És això, si dieu, vull trobar ressenyes en català, doncs en aquesta etiqueta n'hi ha moltíssimes. I això, ens hem animat també a crear un repte per aquest 2022, que consisteix en llegir, bé, hi ha 12 premisses diferents, i consisteix en llegir tots els llibres de les premisses, o els que vulguem, com hem dit abans, no ens estressem, però tots en català, ja sigui originals o traduccions, però llibres en català. I això, hi ha 12 premisses, algunes, doncs, per exemple, llegir un llibre editat l'any que vam néixer cadascú de nosaltres, és a dir, jo, el 90. Llegir una obra de teatre en català, llegir un clàssic de la literatura catalana, llegir un llibre de la literatura xinesa traduït al català. Diferents premisses, però que llegirem en català, cadascú de nosaltres, i això, no hi ha un mes concret per llegir cada premissa, tothom anirà fent de manera una mica lliure, i això, i a passar-nos-ho bé, i a llegir molt en català. I ara vam ja a la penúltima proposta, i és el bingo Sificat, creat per una web que es diu Rucs Elèctrics, que jo no la coneixia, és a dir, consisteix en llegir ciència-ficció en català, i no és un gènere que llegeixi gaire. Sí que veia gent a Instagram que hi participava, però ara hi he indagat una mica. És un bingo amb diferents premisses. Sí que passa que aquest bingo he vist que es va crear el juliol del 2021 i dura un any, per tant, durarà fins al juliol del 2022. No sé si és que aquella persona, la persona que ho va crear, es va il·luminar l'estiu i va dir, vull crear un bingo. Clar, és un any, però no és un any natural, diguéssim, però bé, jo si ara el descobriu i us animeu, crec que el podeu intentar fer doncs, fins al juny i si creieu que no teniu temps, doncs de gener a gener i no vindrà ningú, no teniu cap policia vigilant, controlant què feu, no? Però això, hi ha 12 premisses, no 12, m'ho estic inventant, hi ha unes quantes premisses, us deixaré l'enllaç a la descripció, també hi ha explicacions de cada premissa, comodins per si una premissa no us encaixa, però això que em sembla molt interessant, sobretot doncs, per donar una empenta a la ciència-ficció en català, que per sort doncs, cada cop tenim més editorials que s'animen a publicar-ne, però sempre ha sigut com un gènere que en català ha sigut més complicat de poder-hi accedir, no? I em sembla que iniciatives com el Bingo poden fer que més gent s'animi a llegir ciència-ficció en català. Us deixo tot enllaçat a la descripció. I per últim, m'agradaria parlar-vos de BookTik, una iniciativa creada per la Mariona del canal Mayon Book, que BookTik ve a ser un club de lectura que ella ha organitzat aquest any a l'estiu i al desembre. A l'estiu, si no m'equivoco, va durar una setmana i al desembre ha durat tot el mes de desembre, amb calendari d'advent i tot plegat. Són, no en diré marató de lectura, perquè ella ja m'ha dit que no és una marató de lectura, sinó una setmana o uns dies en què personalment intentem prioritzar la lectura, és a dir, si dius, doncs ara em posaria a mirar una pel·lícula, doncs en comptes de mirar la pel·lícula, aquella setmana llegir. Prioritzar la lectura per avançar una mica els pendents, donar una empenta a les lectures que tenim començades, això. I també doncs, amb l'etiqueta i el saber que no ets tu sola, sinó que més gent hi està participant, doncs mira aquesta, llegint aquesta persona, o mira tal, i la Mariona també ens proposa
premisses o propostes per publicar a Instagram, doncs, per ensenyar què estem llegint, també fa sortejos. És com una setmana o uns dies de llegir en comunitat cadascú els seus llibres, però que saps que hi ha més persones participant en aquella setmana lectora amb tu i està molt bé. I fins aquí les propostes que us volia presentar avui. M'agradaria molt que els comentaris, doncs, en parléssim una mica, em diguéssiu si les coneixíeu, si no, si en coneixeu d'altres que em voleu recomanar o voleu compartir amb tothom que passi per aquí, doncs les deixeu als comentaris. També, doncs, si hi ha alguna que tingueu clar que hi voleu participar, doncs que m'ho digueu i així també sé qui d'aquí participarà. Jo n'hi ha algunes en què participaré, d'altres que no, d'altres que encara no ho sé. També improvisaré una mica, depèn del moment que estigui jo per llegir, però això, em semblen molt interessants totes aquestes iniciatives per fer, doncs, de la lectura també una cosa conjunta, que de vegades tenim, no, potser la imatge dels lectors com a persones solitàries llegint al sofà de casa seva, que moltes vegades és així, però també està molt bé, doncs, compartir la lectura amb les altres persones, rebre recomanacions, fer-ne, compartir, doncs, les sensacions que t'ha donat un llibre o què has pensat, com t'has sentit, què t'ha semblat, sobretot, doncs, si tens ganes de llegir un llibre d'algun tema concret i vols recomanacions de gent, doncs, saber que hi ha persones a l'altra banda que et diran, doncs mira, aquest està molt bé, uf, aquest per començar és complicat, no sé, això, aquestes coses que fan de la lectura, doncs, una activitat conjunta i de compartir i això, que ho trobo molt bonic. És com els clubs de lectura presencials o virtuals o de tot, de qualsevol tipus, no? Que està molt bé, compartir la lectura és molt bonic. Jo ho estic fent més des que em vaig crear el canal i és una cosa, doncs, que m'ha omplert molt durant tot el 2021 i aprofito, doncs, per desitjar-vos una molt bona nit de Cap d'Any, que comenceu l'any, doncs, amb molta força, molta salut sobretot, molt contents, envoltats de les persones que us estimeu i que us estimen. I això, i que ens veiem el 2022 amb moltes més lectures. Jo espero que us hagi agradat, doncs, tot aquest any de vídeos per aquí pel canal. Com sempre, si teniu recomanacions, suggeriments, comentaris, crítiques constructives, doncs us podeu deixar els comentaris. M'agradarà molt llegir-vos. Moltes gràcies per tot. Que passeu una bona nit de Cap d'Any, una feliç entrada d'any al 2022 i una abraçada molt gran. Adeu!